Un partit molt disputat, on crec que hem sigut una miqueta més dominadors nosaltres, i bé, ens anem una mica amb un mal gust de boca perquè crec que ara al final hem tingut una ocasió molt clara que no hem materialitzat, però bé, content pel treball de l'equip, hem competit bé contra un bon equip, penso que no ens han generat pràcticament ocasions i bueno, valorem el punt que hem aconseguit, sobretot pel treball que han fet els jugadors i bé, ja seguir. L'objectiu de l'equip és estar el més amunt possible, siguent ambiciosos, no conformant-nos amb mantenir la categoria, sinó intentar poder enganxar-nos al bloc davanter d'equips i a partir d'aquí, tal com avanci la temporada, veurem si podem estar allà, podem aspirar a més coses o no, però en general el que volem és ser ambiciosos i intentar estar el més amunt possible. Sí, el partido intenso, creo que merecimos ganar, aunque al final sí que tuvieron una bastante clara para llevarse el partido, pero bueno, en cuanto a juego me parece que fuimos mejor que el rival. Bueno, el objetivo es estar arriba, tratar de salir a puntuar afuera, pero cuando se puede, y la verdad que de la manera en que lo hicimos tendríamos que haber, te vuelvo a repetir, ganado, pero bueno, un punto siempre es bueno afuera, seguimos en la línea positiva, así que seguiremos luchando para estar arriba.